carro de Cal Pujol i de Pere Andrés que porta xavis de Cautona. El carro de la família del Bissó Grima, de Castellnou, seguit dels de Cal Rovira. I el carro de Lluçà. Del carro de Cal Rovira. Jordi i l'Ernest Felip i la Lavi, aquests aiguardents eren la llúpia i abans es repartien a domicili amb aquest transport i aquestes garrafes. Ara passa una tortrana molt típica d'abans i un carro que és el de Cal Patronill que està carregat de pomes i el porta una pistola i el Serafí que era el carro que feia de traginer, el porta amb el Pere Soler Manegas i l'Andreu de Casa Mitjana. Aquests carros sortien al matí cap aquí i arribaven al nostre collar on feien vida dels carros. S'explica que el que era el mosso que acompanyava aquest carro els cridava les mesures per anar cap aquí on el migdia superior. El carro de Cal Rosina el porta el Quim de Jordi Espanau, carregat com de fruita i verdura. Ara passa una quarta de moles del Pujol amb un decoratge de l'Enric. Seguint un tronc de cavall espanyol amb un decoratge en l'or. Seguint un tronc de cavalls espanyols amb un decoratge flancó vis a vis com a darrere, que és una família Cos, i el carro de Cal Mau. I aquest carro que passa ens han dit que és de Vilanova, de Manresa, al qual els agraïm la seva col·laboració. El senyor Cortés i el carro de Cal Manovelles.
아니야, 어떤 그래. 아이도 누. Pitano! Tampa. Caguero. Com podem veure, Volia estar allà perquè hi havia l'Adrià, però com que estava tan apretat els cavalls... Però quin nerviós. hi ha molt tipus de cavalls. Quina no s'ha oblidat de pujar. Ja passa la persona. No baixis. Acaba els casos com tipus